I tal com hem avançat, ja estem a punt nosaltres, ho he dit, que ens poséssim còmodes, que nosaltres avui utilitzaríem el terra del plató del Té de Tot per treballar una nova tècnica. Judit, bon dia. Bon dia. Explica'm una mica, perquè a mi aquest concepte m'agafa de nou, perquè parlem de mudra, no? Parlem de mudra. Mudra és una paraula en sànscrit, una llengua antiga de la Índia, que es refereix a postures o gestos amb les mans, que és el que farem bàsicament avui. És a dir, que tinguem les mans allò... Que tinguem les mans disponibles i els braços també. Carpetes fora. Sí, que estiguem en una postura còmodament assegudes. Sobretot els mudres són, diguéssim, aquests gestos amb les mans. De fet, els gestos amb les mans han estat una cosa, diguéssim, universal i de tots els temps i de totes les cultures. L'únic que en la nostra cultura més propera s'ha mantingut només la finalitat més comunicativa, com la d'estrenyar les mans, per exemple, col·locar per al silenci. En altres cultures, com en l'hinduisme o en el budisme, aquests gestos de mans, aquests mudra, encara conserven el seu caràcter sagrat i la finalitat de connectar-nos i despertar determinades qualitats físiques, mentals i espirituals. Llavors funcionen com una mena d'antenes que criden a aquestes funcions superiors que acabaran ajudant-nos a desenvolupar més fortalesa, equilibri, felicitat, claredat mental, pau interior. Llavors els utilitzem avui... Això és el que jo he dit a l'inici, pau interior. Exacte. Una miqueta sé que va per aquí, però els utilitzem amb aquesta finalitat avui. D'acord? Llavors jo us ensenyaré alguns mudra i els anirem practicant una estoneta. L'ideal seria practicar-los com a mínim 3 minuts, no ho podem fer avui aquí. Però sí, 3 minutets, i com sempre que parlem d'aquestes tècniques per treballar-nos, clar, quan més perseverança, quan més practiques, més possibilitats d'èxit, diguéssim, d'aconseguir allò que estàs buscant. Llavors, us aniré marcant la pauta. La qüestió és que necessitem l'ús de les mans. El primer mudra que practicarem serà un mudra que és bastant conegut i probablement tothom qui més que menys l'ha practicat, perquè és un mudra que s'associa molt a l'oració. I és el mudra de juntar les palmes de les mans a l'alçada del pit, mantenint les espatlles relaxades, els colzes cauen una miqueta, però no els ajuntem al tronc. Deixem com els mudra també, si són com unes antenes energètiques, necessitem que hi hagi prou espai perquè l'energia circuli en tot el nostre organisme. Llavors fem una petita pressió d'una palma cap a l'altra i ens mantindríem aquí aquests com a mínim 3 minuts, respirant, mantenint la mirada suau o tancant els ulls i concentrant-nos en un punt a l'entrecella. Aquest mudra el podem fer servir, és útil en moments en els que ens sentim soles, perquè és un mudra que ens connecta amb la unitat. De fet, estem unint costat dret amb costat esquerre, palma amb palma, dits amb dits, i ens permet transcendir el nostre propi jo per sentir-nos formar part de quelcom que ens abraça a tots, quelcom que abraça la vida. Llavors, en aquells moments en els que sentim la soledat o no li acabem de trobar sentit a la nostra vida, és un bon mudra. Cada un dels moviments té un objectiu? Sí. I cal marcar-nos-el abans de començar? Per exemple, jo tinc l'objectiu de buscar, per exemple, una pau una miqueta més interior o la concentració, potenciar la concentració, no sé, pregunto. Depèn de l'objectiu i d'aquella qualitat que tu vulguis despertar en tu o desenvolupar, agafes alguna d'aquestes antenes i sintonitzes amb aquella qualitat. Llavors aquest mudra ens sintonitzaria amb aquesta sensació de totalitat, de formar part de quelcom més gran. I això quanta estona has comentat? Mantenint la mateixa postura serien 3 minuts? 3 minutets i a partir d'aquí tant de temps com vulguis, tantes vegades com vulguis. Alguns mudres són més discrets que d'altres i els podries fer en llocs on hi ha més gent. D'altres igual t'esperes a quan estàs sola a casa o tens una estona tranquil·la. Que poguéssim fer una sala d'espera i que no es notés molt que estiguéssim fent allò, no? En moments que tens
estic asseguda, Val, tinc 10 mira, minutets, just dels que t'he 15 portat minutets. avui són, clar, la majoria es veuen, Sí. serien més per fer-los soles, però bueno, un dels mudras més utilitzats en les classes de ioga i en la meditació és el mudra en el que ajuntem, Sí. que és bastant discret, i aquest mudra ens dona molta concentració, molta claredat mental. Per això és excel·lent per la meditació. Molt bé. Val? No ens desviem, no vull Seguim. desviar-me. Sí, Bueno, sí, però ja mira, que m'ho portes tu, aquest també, mira, no? aquest Per també ens moments l'apuntem. discrets. Molt Un bé. altre mudra seria un mudra que ens connecta amb... ens permet desenvolupar una visió positiva de la vida, o sigui que ens connecta amb l'alegria, amb la felicitat. Ai, que bé. Que sí, Sí, aquest tant. és molt maco. Aquest me l'anoto. Sí, no sé, és com que ens estimula veure la bellesa que ens envolta, ser agraïdes amb les coses bones que hi ha a la nostra vida. Llavors, per aquest mudra necessitem flexionar el dit petit i l'anular i el polze farà també una miqueta de pressió contra aquests dits cap a la palma, a les dues mans. El dit índex i el del mig s'ajunten, separem una mica els colzes, dirigim aquests dos dits cap endavant, allargues la columna perquè circuli bé l'energia vital i ens mantindríem aquí respirant tranquil·lament. Aconselles els ulls tancats o...? Si els tens oberts, intenta mantenir la mirada fixa en un punt, a la distància, la mirada relaxada, allò suau, com si es perdés en l'horitzó. Si això et costa, llavors tanca els ulls. Sí, més que res per ajudar també a concentrar-nos, estar fixats en nosaltres. Exactament. És important deixar que la respiració flueixi lliure, relaxada, pots fixar-te en la respiració, això et mantindrà també concentrada en el que estàs fent i observa tot allò que va despertant aquell mudra en qüestió. De vegades notaràs algun formigueig en alguna part del teu cos, alguna vibració. En general, tots ells tenen uns efectes immediats d'aportar molta tranquil·litat, relaxació, molta presència. Desperten molt la consciència de l'estar present. Aquest seria bon rotllo. Bon rotllo. Aquest seria bon rotllo. Aquest cada dia. Aquest cada dia. Quan ens sentim esgotades, que ens falta l'energia, decaigudes, saps allò que dius, ostres, és que no, apàtiques, em costa fer les coses. Anem a agafar un mudra, anem a activar-nos amb una antena que el que fa és connectar amb l'energia vital i l'energia universal i conduir-la cap a tot el nostre organisme. És com un mudra com si ens enxuféssim a la corrent elèctrica per carregar la bateria. Per aquest mudra, tots els dits junts, obrim els braços cap enfora, els colzes estan flexionats, veieu que estem formant com si forméssim dues V baixes amb el nostre cos, amb els nostres braços i tronc. Aquí podríem concentrar-nos en sentir l'energia vital a través de les palmes, com si la rebéssim, i des de les palmes anés fluint a través dels braços en direcció a tots els racons del teu cos. És com que demanes com de rebre, no? Poses tipus d'antena. Sí, poses les antenes per rebre energia i la reps i sents que recarrega totes les funcions físiques, les funcions mentals. Si necessitéssim, estem davant d'una situació que ens planteja dubtes, hem de prendre una decisió important. I necessitem tenir una mica de claredat mental i d'alguna manera tenir una visió més àmplia de la situació per rebre les respostes a les preguntes que ens fem. Seria això, un mudra en les situacions en les que necessitem decidir. Llavors, aquest mudra el fem. Flexionem els polzes cap a les palmes i els 3 dits últims es flexionen cap al polze. Ens queden els índexs extesos. Girarem les palmes cap endins, la mà dreta quedarà mirant cap al pit, la mà esquerra la mà dreta cap a baix, la mà esquerra cap al pit i s'enganxarà, els índexs s'enganxen. Farem una mica de resistència, com si tiréssim d'un dit cap a l'altre, els colzes estan elevats, els avantbraços formen una línia paral·lela amb el terra, intentarem relaxar les espatlles, compte
que no anem generant tensió a la part alta de l'esquena. Mantindrem aquí i podem concentrar-nos, mentre estem practicant aquest mudra, ens podem concentrar en aquella situació que ens genera dubtes. Què faig? Per on tiro? No? Dic que sí, et dic que no, cap a això, i ens aturem aquí respirant. Potser en aquell mateix moment, en aquells 3 minuts, no ens apareixerà la resposta, però si això ho fem... Ser constant. Ja dèiem, exacte, ser constant, ser perseverants. Si això ho anem fent, igual en un d'aquells moments sentim que és cap aquí cap on he d'anar. Seguim? Ens queda... No, hem d'acabar aquí, però escolta'm, jo m'he quedat amb el de la felicitat, ja t'ho he dit. Aquest és el que posarem l'antena i vinga, a rebre. A rebre. Molt bé, un altre dia en podem fer més. I tant que sí. De fet, t'he comentat abans jo els més discrets, tu mateixa, vull dir, jo te'ls aniré preguntant, ja saps que sempre et pregunto mil coses. Sí. Jo ja em porto més de per si un cas. Judit, moltíssimes gràcies, ho deixem aquí, ens veiem en un meset, ara de cares esperem ja la primavera, que arribi una miqueta el bon temps, que això també ajuda a les energies, i tant que sí. Moltíssimes gràcies, com sempre. Gràcies a tu. Nosaltres ho deixem aquí, però tornem demà, dimecres ja, a mitja setmaneta, doncs per, com dèiem, continuar el Té de Tot, aquí de 12 a 1 a Televisió de Girona. Que vagi molt bé.